La Llei d'Educació de Catalunya segueix portant controvèrsia. Avui, la vicepresidenta del govern espanyol, Maria Teresa Fernández de la Vega, ha restat importància al fet que el text deixi sense efecte el decret de la tercera hora del castellà i ha apuntat que el govern espanyol estudiarà aquest text i obrirà un procés de diàleg amb la Generalitat. Yo creo que hay que ser prudente, respetuosos y no prejuzgar las normas sabiendo, partiendo de un principio que me parece muy importante, que la enseñanza del castellano está y estará garantizada en Cataluña y en el resto de las comunidades autónomas como lo ha estado siempre. Per la seva banda, el Partit Popular no descarta portar la LEC al Tribunal Constitucional, ja que considera que no garanteix el bilingüisme. El Partit Popular ho pensarà molt seriosament, ja té demanats els informes jurídics per poder avaluar si demanarem aquest informe al consultiu. Els dic que en els propers dies els donarem ja una resposta, però ho estem treballant molt seriosament i ho estem valorant perquè creiem que s'ha d'afrontar el que aquesta llei garanteixi, el que nosaltres volem que es garanteixi, que és aquest bilingüisme harmònic integrador, però també moltes altres qüestions com són les de la qualitat en el model educatiu que també estem tenint en compte en aquest informe pel consultiu. El conseller d'Educació, Ernest Maragall, ha tornat a defensar la llei convençut de la seva constitucionalitat. Estic convençut de, tant de la constitucionalitat com de l'encert amb les disposicions i amb el caràcter que té de desplegament estatutari aquesta llei d'educació. Mireu, aquesta és la primera evidència de que l'Estatut d'Autonomia de Catalunya té efectivament, el nou Estatut ens aporta efectivament un camp competencial susceptible, per exemple, de dibuixar un model educatiu propi per al nostre país. Per Maragall, precisament el que busca la LEC en qüestions de llengua és impedir que una llei pugui decidir les hores de castellà que fa un centre educatiu, sinó que siguin les escoles que ho modifiquin segons les seves necessitats.